la implementació del programa de llengua àrab i cultura marroquina a les aules públiques amb més de 120 escoles catalanes impartides per funcionaris del Marroc, que l'escola pública catalana no pot convertir-se en un espai gestionat parcialment per al Marroc. És més, de fet, algo que nosaltres defensem és que la integració ha de passar per la voluntat d'un mateix d'integrar-se i els que venen aquí han d'entendre i han d'assimilar que hi ha uns elements que ens cohesionen absolutament a tots. I dic això perquè ens trobem en un moment que l'islamisme, malauradament, està avançant a la nostra terra i en aquest cas a Catalunya. En un moment en què a les nostres escoles s'està recomanant que durant el temps del Ramadan no es programin activitats ni de ball ni de música. I això és una realitat que s'està vivint a dia d'avui a Catalunya i molts de vostès en són conscients però callen per correcció política, perquè els seus partits no els deixen denunciar-ho. I diuen que es prohibeixen per no ofendre certes persones en el Ramadan.